Seguim programant músics que trobarem en aquesta 56a edició del Festival de Jazz Barcelona 2024. Ara és el torn del pianista Cyrus Chestnut, que tindrem l'oportunitat d'escoltar el proper 18 de novembre al Conservatori del Liceu. No especifica el programa del festival que aquesta actuació estigui associada amb algun disc recent seu, i rebuscant he trobat aquest There's a Sweet Sweet Spirit del 2017. Fas cara de disfrutar. Estupendo, un tema magnífic. Un tema magnífic. Em recorda un enregistrament de fa anys ja del segell Landmark, on hi apareixia el Bobby Hutcherson. Sí, senyora. Platòric, tocant Sí, aquest tema. sí. I a Steve Nelson no li queda gens lluny. No li queda gens lluny. Toca molt bé el vibràfon. Toca molt bé i a més aquí està a l'òrbita d'aquell Hutcherson calent d'aquella època, és veritat. Un disc que ens retroba amb una música que a mi em va interessar força a la dècada dels 90 i que pel que sigui li vaig perdre la pista amb el Cyrus Chestnut. Bé, no sé per què. Quina ha estat la relació teva amb aquest músic, Josep? Tu també l'havies perdut la pista? Totalment, sí. No, havia escoltat alguna cosa d'ell temps enrere i caram, quin pianista, no? Sí. Allò de que amb tanta música i tanta gent que hi ha per aquí per allà, m'he despistat, vull dir que no l'he seguit. I m'he perdut coses seguríssim. Bé, doncs, mira, tenim l'excusa de que ve el festival per anar-la a veure, perquè hi anirem,
i per repassar coses seves que, per exemple, aquest disc a mi m'ha semblat magnífic. I, ostres, Sí, sí. que fresc que és, que fàcil, que directe que és tot. Preciós, no? Aquest grup preciós, tots Sí. ells. Aquí són el contrabaixista, el Buster Williams, i el bateria Lenny White, dos músics d'ànima calenta i en plena maduresa creativa, aquell 2017, com el mateix Cyrus Chestnut. Música vibrant i bastant més fresca que la de bastants músics joves actuals que descobreixen unes arrels africanes que no existeixen o que els hi queden molt lluny, o que descobreixen uns ancestres musicals amb els que no hi tenen res a veure, però aquest no, això és continuïtat del jazz. Aquests músics estan fent un jazz que ells ja han fet i li donen forma, vull dir, no el deixen exactament el que estava, li van donant forma i bé, la veritat és que està molt bé. Que continuï la festa, escolta, que continuï. Sí, continuarà. Ja aniràs veient que sí. I a més d'aquests tres músics, doncs, amb 3 dels 10 temes que té el disc, s'hi afegeix el Steve Nelson, que tal com estàs dient, doncs, està estupendo. En aquest disc és excel·lent, com toca. El primer tema que hem escoltat és The Littlest One of All, del Bobby Hutcherson, tal com tu dius, recordant aquell disc preciós del segell Landmark, sí senyor. I ara escoltarem 2 temes més. Un és Cristina, del contrabaixista Buster Williams, i Little Poem, també del Hutcherson, i també serà el Steve Nelson. Preciosa també. Ui. Allà va.
Va bé això? Molt bé, molt bé. Sí, sí. Valgui la pena, valgui la pena. Tornar a retrobar aquest músic i aquest grup tan ben cohesionat. Sí, la veritat és que sí. Músics calents, però refinats també, vull dir que és una bona combinació. 4 dades del Cyrus Chestnut. Ell va néixer a Baltimore el 1963, músic amb fortes arrels en el gospel, normal, si tenim en compte que el seu pare era un pianista aficionat i organista d'església, i estilísticament doncs, estaria situat en un hard bop tardà. Actuacions primerenques amb músics com el John Hendricks, el Wynton Marsalis, Terence Blanchard o Donald Harrison a finals dels 80, i és amb la cantant Betty Carter amb qui grava el seu primer disc i participa amb ella en unes quantes gires exitoses, i ella ja va agafant un nom. Jo aquest músic el vaig conèixer mitjans dels 90, allà em va interessar molt en alguna de les seves gravacions d'aquest període, i en tinc unes quantes. Quants dels seus discos bons dels 90 jo els tinc, no sé quants. Tu em vas presentar un no fa massa temps de disc del Chestnut, no me'n recordo, un any i mig, potser, o 2 o així. Tu te'n recordes de quin disc era? Gens i mic. Ho he mirat al blog, però pel que sigui no el vam enregistrar, o no va sortir bé no me'n recordo. Ja dic, fa temps, I, bueno... No me'n recordo. No te'n recordes, és igual. Ell té de l'ordre d'uns 30 discos com a titular i ha treballat amb músics destacats del post-bop, com el Christian McBride, el Roy Hargrove, Stephen Harris, Benny Green, Steve Cole, Cassandra Wilson, James Carter, Joe Lovano, etc. etc. Realment ha treballat amb bastants músics. No sé amb quin Chestnut ens trobarem el 18 de novembre, al Conservatori de Liceu. Ja, sí. No en tinc ni idea. No és una sorpresa. Sí, cap dels músics que hi aquí és. L'últim disc el va gravar el 2021, del que he vist a la seva biografia. És un disc que es diu My Father's Hand, que està bé. La veritat és un disc que està força bé. L'he escoltat poquet, però està bé. Sí. Escoltem un darrer tema. Interessant retrobar-lo, i sobretot en directe. A veure què ens trobem. Un darrer tema, el You Make Me Feel Brand New, un tema que va ser molt famós a la dècada dels 70. És un tema del que se'n deia en aquell moment Philadelphia Sound, els músics que es deien els estilístics, i ja dic, era una espècie de fusió del soul i del pop, diríem un anticip del que seria després la música disco. A mi m'agrada. A veure què et semblen a tu. Endavant, endavant.
Et sona de res el tema? No. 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 Val. No eres molt discotequero. Tu als 70 no eres molt discotequero. No, gens ni mica. Aquesta era una d'aquelles que les discoteques sonaven molt sovint i era popular. Un tema d'aquells que van fer èxit. El disc és variat, eh? El disc, d'entrada tens un disc, tens un preludi del Chopin, per exemple, Toma, que està molt bé, una versió d'un tema del Monk, que està molt bé també, i ja dic, i bueno, ja has vist que el disc en principi és bastant variat i... Sí. No, i aquest és un músic que toca amb una facilitat impressionant, eh? És natural. I a més, ho fa molt fàcil. Sí. Però molt bo. Com a pianista, molt bo. Jo en fa goig, la veritat és que em fa goig retrobar-me allà al conservatori. A veure si... Suposo que ens ho passarem bé. El disc és un disc del 2017, el There's a Sweet, Sweet Spirit, i molt ben acompanyat, està clar, amb el Buster Williams i el Lenny White, que l'acompanyen fantàsticament bé. Parlen el mateix llenguatge, són músics que parlen el mateix llenguatge, i l'Steve Nelson, quan entra amb els 3 temes dels 10 que hi ha, doncs ho fa molt xulo també. Hi ha una versió xula també de Lizzy Living, el que passa que l'hem escoltat tantes vegades que, bueno, es tractava de deixar pas, diríem, a altres temes, no? Però està molt bé també.